Quines són les funcions del memorial? No ho sé bé, són moltes, però el desplegament ha de acompanyar bàsicament de l'afavoriment de la participació de les entitats memorialistes, de la promoció i difusió de la recerca, de la posada en valor del patrimoni memorial, etc. Com despleguem el memorial? Com despleguem les polítiques públiques de memòria? Des de la seu, des de la seu central, que són a Barcelona, als museus, i a la Port del Mac, a la Port del Centre Contemporània, mitjançant la programació al voltant dels tallers de memòria. Ens expliquem també online amb l'ús de les tecnologies, perquè a continuació alguns projectes que tenen més, arreu de tot el territori a través de les xarxes de memòria i amb projectes europeus i relacions institucionals amb altres institucions de memòria en el nostre entorn més proper, més lluny. Altres formes de desplegar les polítiques públiques de memòria. La promoció de la recerca, ja sigui a través de projectes aliens, ja sigui a través de projectes propis. Com he anunciat abans, enguany traurem una convocatòria de subvencions per posar en valor la xarxa Espais de Memòria, però a banda, i crec que les entitats doncs, ho seran d'interès, traiem també una convocatòria de subvencions per estimular la recerca. Tot país democràtic que ha passat per una guerra civil i per una llarga dictadura com fou la franquista, per aconseguir una autèntica reconciliació ciutadana, ha d'emprendre quatre vies d'acció. La primera, recuperar la memòria de les víctimes i els refugiats, els d'oblit. La segona, cercar la veritat enfront de les versions oficials que sovint s'han difós, sobretot durant les etapes dictatorials. La tercera, aplicar una justícia reparadora. I la quarta, vetllar perquè no hi hagi una repetició de solucions com l'anterior, és a dir, una garantia de no repetició de pràctiques repressives. A l'Estat espanyol hi ha hagut grans dificultats i limitacions com a conseqüència de la transició democràtica, però també de les polítiques posteriors, perquè aquests quatre aspectes hagin pogut ser abordats de forma seriosa. Es va identificar de forma abusiva amnistia política i reconciliació amb amnèsia històrica i oblit del passat. Han estat tantes les anomalies no reparades per part de l'Estat espanyol que ha intervingut les Nacions Unides. En l'any 2009, el Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides va criticar la llei d'amnistia espanyola per violar els drets humans i va demanar al govern espanyol que fos derogada o reformada profundament perquè hi havia un insuficient reconeixement de les víctimes i identificació d'aquestes. Al novembre de l'any 2013, el Comitè contra les Desaparicions Forçoses de les Nacions Unides va fer un informe denunciant la justícia espanyola per reforçar les demandes d'investigar sobre els desapareguts. La justícia espanyola, entre altres coses, deia que els delictes estan prescrits i que, per tant, no calia actuar. Aquest informe, a grans trets, senyala les deficiències i els buits que hi ha en tots els aspectes de la vida política espanyola, des de matèria de veritat i recerca fins a justícia reparadora. I sobretot senyala, primer, no hi ha hagut voluntat política per part de cap govern espanyol des de 1975 per esclarir la veritat. Per tant, no deixa de ser sorprenent
guerra civil i una dictadura, no hi hagi informes oficials sobre la violència i sobre la tortura. No hi hagi cap comissió oficial que ho hagi investigat. Per no haver, no hi ha ni un cens oficial de les víctimes del franquisme. En segon lloc, constata la indiferència de les administracions públiques per aquest tema. Les dificultats en què s'han trobat les famílies de les víctimes i les associacions per intentar localitzar-les. Quin país democràtic pot tolerar l'existència d'una fundació que exalta a un dictador i la seva actuació? No solament entrin vostès a la pàgina web de la Fundació Francisco Franco i llegeixin el que posa allò. Jo penso que tenim el deure moral pels demòcrates de reivindicar sempre l'existència d'un patiment que ha estat perdut i ocult, amagat, però que forma part de la realitat. I que hem de denunciar tota construcció d'un present actual, present democràtic, que ignori, que vulgui ignorar les injustícies del passat. Què vol dir en concret? I amb això acabo. Cap sistema polític i, sobretot, la democràcia queda profundament qüestionada quan planteja com preu pel seu èxit que cal oblidar les injustícies del passat. No hi ha democràcia si el preu és un d'injustícies. La democràcia ha d'assumir justícies, condenar-les, i així es reforçarà, no s'afavorirà. Precisament el que farà és enfortir-se